dia qualsevol, en un bosc de Grècia, Agamèmnon va sortir de casa. Quin bon dia que em fa avui per anar a casa. A veure si en tenim de sort. Apa! Què hi veig per allà? Un cèrvol! Va! Ni Àrtemis ho hagués fet millor. És que sóc un crac! Però com s'ha atrevit a dir això? Ningú ho ha dit mai! Ho pagarà ben car! Després d'un dur dia de casa, Agamèmnon per fi va arribar a casa. Ifigènia! Ja hi sóc a casa! Espero que hagis preparat un bo i suculent sopar, perquè vinc amb molta gana! Però, pare, m'has dit que no prepari res, perquè segons tu avui portaries un gran sopar. Doncs sí, filla, sí! Oi tant que em porto un gran sopar! Ho dubtaves de mi? No, pare, mai dubtaria de vostè. Doncs sapa, a fer el sopar. Jo vaig a mirar la televisió. Vejam, bona nit. Així que, segons tu, ni jo ho hagués fet millor. No? Dona! Quin ensurt! No, no em referia a això. No ho feia amb mala intenció. Surt a parlar amb mi a fora, immediatament. Àrtemis, et demano mil i una disculpes. El mal ja està fet. T'ho prometo, no eren males intencions. Faré el que sigui perquè em perdonis. El que sigui... perfecte. Llavors? Hauràs de sacrificar a la teva filla Ifigènia. Què? No, perdona, tampoc és per tant. Estàs segur del que dius? Acabes de deixar malament a una deessa. D'acord, ho faré, però això no quedarà així. Pare, sisplau, no em deixis. Carinyo, ho sento moltíssim. Però als déus i a les deesses se'ls ha de fer cas i ser-los fidels. Àrtemis, però tu no vas demanar el meu sacrifici? Sí, però no. El que volia era espantar el teu pare, enllunyar-te d'ell, fer-lo patir. Ell, des que eres ben petita, et maltractava i et feia fer totes les feines de casa, com actualment et fa fer. I doncs, no el tornaré a veure mai més. Mai més. Així n'aprendrà d'apreciar el que té i saber quan ha de tancar la boca. Jo? Què se'n farà de mi? El millor. Seràs una de les meves muses i viuràs com mai. I així, Ifigènia, gràcies a Àrtemis, es va lliurar d'haver de viure esclavitzada pel seu pare. Però Àrtemis també es va sortir amb la seva, ja que el ser tan competitiva li feia tot ràbia.